Avui ens movem a la natura i per la natura, sense mandra, amb el riu Ebre de fons i les cigonyes sobrevolant-nos. Això és la Reserva Natural de Cebes, que des de l'any 99 està gestionada pel Grup de Natura Freixe, en conveni amb l'aleshores Departament de Medi Ambient i l'Ajuntament de Flix. És un espai inclòs dins del PEIN i la xarxa Natura 2000, més de 200 hectàrees de canyissar, boscos de tamarigà, bosc de ribera. Avui a la Reserva Natural de Cebes ha tingut lloc la 8a edició de la cursa de les cigonyes, que és una cursa que va néixer amb l'objectiu d'unir esport i un espai natural protegit. Les cigonyes van arribar de la mà dels visionaris impulsors de la reserva, com les passeres per gaudir del bosc de ribera, els cavalls de la Camarga per gestionar la vegetació aquàtica o els observatoris per espiar les aus. L'associació sempre ha tingut cura d'involucrar la gent del territori, amb voluntariats de tota mena o convidant la mainada del poble a l'anellament anual de les cigonyes. I des del 2014 amb la cursa de les cigonyes, que ja és tot un referent i una de les activitats amb més ressò dels centenars que es fan cada any arreu del país en motiu de la Setmana de la Natura. En aquesta edició, tots els beneficis que hem obtingut entre patrocinis i inscripcions aniran destinats a la creació d'un oasi per a pol·linitzadors aquí a la Reserva Natural de Cebes. Una cursa 100% solidària amb la natura. I és una cursa sostenible, per molts motius. Un primer és el fet de transitar només per senders ja existents, sense obrir nous corriols, que serien font de destorb i erosió, i amb un itinerari que no interfereix amb espècies sensibles. L'organització de la cursa també vetlla per fer-la sostenible reduint els materials d'un sol ús, promovent la recollida selectiva dels residus generats i limitant el nombre de participants, d'acord amb la capacitat de càrrega de la reserva i el seu medi. Tots aquests criteris, de fet, s'ajusten al que recomana la Guia de Bones Pràctiques en Curses de Muntanya de la Generalitat de Catalunya, perquè fer esport a la natura sigui font de salut i benestar per a les persones, sense fer malbé l'entorn que ens acull. I aquí, a Cebes, en tenim un excel·lent exemple. Per molts anys!